gràcies per venir, perquè el que estem exposant aquí és una situació molt greu generada precisament a les administracions públiques, una situació que de fet no s'hagués permès en cap empresa privada i que ens ha obligat, com diu aquí en les notes que teniu, a diversos col·lectius de diferents administracions, diguem. Pots dir una mica ara, sisplau. És veritat que m'ho heu dit. Bueno, acabo. Ens ha obligat a ajuntar-nos a diversos col·lectius. Precisament, per exemple, jo soc l'Elisabet Ramos, estic de tècnica superior a l'administració de la Generalitat, al Departament d'Educació, des de l'any 2000, amb contractes temporals, amb nomenaments, en concret, de funcionària interina, és a dir, aproximadament uns 20 anys en precari. Aquest és el motiu que fa que neixi la PIC. La PIC, la Plataforma d'Interins de Catalunya, neix per acabar amb aquesta precarietat i amb l'abús que s'ha comès cap a nosaltres. Al voltant de l'any 2017, l'administració central i els sindicats acorden posar fi a aquestes dades desmesurades de precarietat que hi havia a l'administració mitjançant la convocatòria de processos selectius. El que és molt interessant és que ni és iniciativa de la pròpia administració, és a dir, que és un mandat d'Europa que li diu, escolta, no pot ser que en el sector públic tinguis les dades de precarietat que tens. I a més li recorda que és que amb aquests treballadors precaris que tens els estàs tractant diferent de la resta. I en lloc de prendre una solució raonada de dir, ostres, com abordem? Diuen, vinga, anem a convocar processos selectius que en realitat el que comporten i que és el motiu que ens fa que ens ajuntem tots és el cessament en el nostre lloc de feina, el cessament efectiu. Per tant, l'objectiu amb el que neix la PIC és aturar aquests processos selectius que es convoquen per les administracions públiques de llocs estructurals de feina, és a dir, d'aquells llocs que estan ocupats durant 10, 15, 20 anys per personal interí i d'aconseguir un compromís real de complir una mica el mandat que ha dit Europa i de lo que correspondria a les administracions, que és dir, escolta, primer, arregla el problema gravíssim de precarietat que tens, els milers de treballadors que després crec que apuntarem en dades concretes, que estan en situació precària, que no els has tingut amb els mateixos drets, primer soluciona això i després convoca aquests processos selectius. I ja et dic, l'administració ha fet cas zero d'aquestes recomanacions, ha anat per la via fàcil, és a dir, el que havia fet amb anterioritat a la crisi, que és convocar uns processos selectius. Per què ens fixem aquests objectius a la PIC? No són gratuïts. Ens interessa molt remarcar que tot el personal de totes les administracions públiques ha d'accedir sempre, sempre a l'administració en condicions d'igualtat i acreditar mèrit i capacitat, sigui amb caràcter de funcionari de carrera, de funcionari interí, de temporal. Per mandat legal sempre hem d'acreditar aquests mèrits. Per tant, tots nosaltres hem accedit mitjançant les convocatòries que ha fet l'administració. Ens ha demanat uns requisits, aquests són els que hem complert i ens ha contractat. És a dir, això ha de quedar molt clar. Sempre tots hem acreditat, ja no només pels anys de servei que portem, exercint crec amb professionalitat les nostres tasques, sinó pel fet que en l'accés i cada vegada que ens canvien un nomenament ens diuen, no, mira, el requisit per optar a aquesta plaça és això, això i això i m'has d'acreditar. Sempre accedim amb les condicions que es posa l'administració. I una altra cosa molt important, que com us deia, ells decideixen convocar processos selectius amb el condicionant que no han de comportar despesa i per tant es convoquen llocs estructurals, i això vol dir que no genera cap despesa regularitzar aquelles persones que durant 5, 10, 15 o 20 anys estem en precari. Per què? Perquè són en els pressupostos anuals, bueno, siguin anuals, ara és quasi excepcional que els aprovem cada any, però en els pressupostos els nostres llocs ja hi són. Per tant, si ens regularitzen amb sistemes de valoració acurats, no tindran cap despesa afegida, que és una de les coses que hem de contribuir entre tots a eliminar de l'opinió pública, perquè sempre ens posem les mans al cap dient, sí, home, ara hem de posar 8.000
800.000 funcionaris més. No, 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 disculpi, és que ja hi som. El que està fent l'administració és emmascarar precisament que el que no està fent és atendre necessitats noves, que és la tercera idea que nosaltres tenim. Volem consolidar els serveis públics, volem que els serveis públics creixin. El que fa falta és valorar aquelles necessitats noves que s'han anat generant durant aquests anys de crisi, i això són llocs nous. Aquests sí que en el seu moment comportaran despesa, però una despesa que hem d'assumir perquè efectivament cada vegada tenim més gent gran i l'hem d'atendre en condicions, tenim els menors no acompanyats i els hem de donar una solució, tenim els nostres nens que cada vegada volem que el sistema educatiu estigui més personalitat i detecti les seves necessitats i les puguem cobrir. Tot això són llocs nous als que òbviament podrà accedir gent amb els requisits que posi l'administració. Però el que ens ha obligat a estar aquí avui és el fet de dir, escolti, jo ocupo un lloc estructural, fa 20 anys que faig la meva feina, considero que la faig prou bé perquè vostè en cap moment m'ha cessat, i aleshores donin la possibilitat, que no me l'ha donat en els últims com a mínim 10 anys en molts casos. Tenim aquí treballadores socials que fa 20 anys que no els convoquen processos selectius, alguns fa, és que de fet no els han convocat mai. I aquest és el perquè dels objectius que ens hem posat com a PIC. Una mica el que ja he apuntat pel que fa a la radiografia de lo que suposa la funció pública, que tothom sempre també des de fora diem, ah, que bé, treball per sempre, treball estable. Insisteixo, mentida, les dades de precarietat a l'administració pública són immorals. Si agafem les dades que hi ha penjades al banc de dades d'ocupació pública, que és accessible per la web, més o menys surt que un 30% en global de totes les administracions públiques. Això, com sempre, quan ho desgranes, et dones compte que les dades són molt, molt més elevades. És a dir, per exemple, parlava abans, aquí tinc companyes que són del col·lectiu de les treballadores socials que, segons les dades amb les que la nostra administració li va demanar al govern que aprovés els processos selectius, li va donar dades d'interinatge i va dir, miri, treballadores socials, 70% d'interinatge, cos superior de l'administració de la Generalitat de Catalunya, el que us deia abans que jo pertanyo, 70% d'interinatge. Els treballadors socials, si no vaig errada, era un 75%. Clar. Després, si agafem les dades en general, resulta que és un 30%, que ja em sembla una bestiesa. Dubto que cap empresa privada això li permetessin, però si anem desglosant cas per cas, després les dades són avoltadíssimes. Aleshores, hem de també contribuir a desmitificar això de la feina fixa. No sabeu, o sigui, les persones que estem aquí, bueno, és que tinc 50 anys, venga, va de confessiones, no he tingut mai una relació de treball estable, mai, sempre en precari a l'administració, sempre. Aleshores, crec que això, ja et dic, allò que no es permet a la privada, l'administració pública, de totes, la Diputació, els ajuntaments, totes estem igual. Tothom. Una dada que també era molt interessant i a vegades passa desapercebuda, si no vaig errar, la darrera enquesta de població activa, deien que hem superat el sector públic en més d'un punt en precarietat al sector privat. En part, com tots sabeu, no parem de perseguir la precarietat en el sector privat. No fa gaire, jo diria que l'any passat es va aprovar un decret llei de mesures per perseguir, els enviem a la inspecció de treball. Clar, a la privada ho anem perseguint i a la pública no només ho consentim sinó que ho potenciem, perquè a més després resulta que els hi surt barat l'acomiadament. És a dir, una altra de les dades que resulta importantíssima és que a mi, a banda de que el lloc de treball és temporal i que me l'han convocat amb unes condicions que difícilment el podré assolir, és que em posaran al carrer d'un dia per l'altre amb indemnització zero, una altra cosa que no es permet en el sector privat. Amb la qual cosa, això de que l'administració pública és bueno, és una bicoca per treballar, jo crec que com a mínim
un 60 o un 70% dels treballadors que són precaris podrien donar-vos, bueno, és que em podria estar aquí, em podria allargar, fer-me així quan m'estigui passant. Pel que fa altres, tinc aquí altres punts, la mitjana salarial, suposo que passa igual a totes les administracions públiques, com a treballadors precaris se'ns permet formar-nos, se'ns permet cada dia assumir més competències perquè aprenem la nostra feina, la fem cada dia millor, però no ens permeten la carrera promocional ni la promoció professional. Això vol dir que tenim sou base, és a dir, fem funcions, la majoria crec que som uns grandíssims professionals, hem estat al peu del canó en els anys més durs de la crisi, però quan arriba el moment de dir, escolta, mira, que podràs promocionar, pots tenir un grau, pots tenir carrera professional, zero. Això vol dir que la mitjana salarial d'aquest tant per cent precari que va des del 30 al 100% en alguns casos, tenim sous pírrics. Una altra dada interessant, i totes aquestes dades, el més curiós és que les té l'administració. L'administració acumula aquestes dades, ens les dona, però després quan ha de prendre decisions... Puc participar? I tant. Sí. Soc Amparo Jiménez, represento el col·lectiu de treballadors socials. A mi, sisplau. Soc Amparo Jiménez, treballadora social, represento el col·lectiu de treballadors socials. A veure, arran del que diu la companya, en els anys de crisi, quan Catalunya, les administracions catalanes, sobretot la Generalitat, havia de complir l'objectiu de dèficit, una cosa que va fer va ser retallar el 15% del sou als interins, que no als funcionaris de carrera, perquè clar, els funcionaris de carrera tenen un altre tipus de consideració, i van contribuir a reduir el dèficit que havia de complir amb Europa amb la retallada del 15% de la jornada laboral, però del 15% del sou. Penso que els interins han contribuït i continuen contribuint precisament amb aquest tipus de diferència que fa l'administració amb el personal que és funcionari de carrera amb el que és el personal temporal, tant interins com personal laboral. Una altra dada que volia comentar, arran del que ha comentat la companya, en els departaments que hi ha un 70% de personal interí o temporal, vol dir que els serveis públics els està prestant majoritàriament el personal interí que està en pitjors condicions salarials, en pitjors condicions per poder promocionar i fer carrera pública perquè no pot, i moltes vegades no pot inclús demanar, depèn de quin de tipus de qüestions, precisament perquè és personal interí. Per tant, penso que departaments com per exemple el de Treball, Afers Socials i Famílies, en el que treballo jo, està suportant la càrrega dels serveis públics la gran majoria dels interins. Molts s'han jubilat i molts llocs de treball estan ocupats per funcionaris interins. I podem anar a serveis territorials concrets, o sigui, jo en el que treballo, per exemple, n'hi ha 4 persones funcionàries de carrera, de 20 i algo, la resta som interins, gent que porta 15, 20, 25, 12, 5, i que com deia ella, hem optat i hem accedit a la funció pública amb les condicions que l'administració es va posar en el seu moment. Per tant, bueno, volia fer aquestes consideracions. I que això també ens porta a que, una mica el que dèiem abans, estem aquí agrupat tota una sèrie de col·lectius, estem col·lectius d'educació, del Servei d'Ocupació de Catalunya, Salut, Empresa i Coneixement, Treball, el col·lectiu de les TEI, educadores, Consorci per la Normalització Lingüística, altres administracions, Diputació, Barcelona, Lleida, administracions locals, Ajuntament de Barcelona, Molins, Terrassa, Sabadell, ens en deixem molts i molts més que s'adheriran, perquè a més aquesta no és una iniciativa només aquí, sinó que aquestes plataformes s'estan fent arreu de tot el territori i també de fora, perquè és un problema que es dona a totes les administracions que han volgut solucionar la seva mala gestió dels serveis públics amagant aquestes dades de precarietat i proposant, insistim, aquesta nefasta solució dels mal anomenats processos d'estabilització i de consolidació, perquè a mi que em perdonin, és un procés d'accés
per a nou personal, cosa que nosaltres no som, i el que han fet és canviar-li el nom. És a dir, jo puc tenir un gos i per molt que li posi com a nom de pila gat, segueix sent un gos. Doncs ells, amb un procés normal i corrent de selecció, li han dit procés d'estabilització i de consolidació, però quan el mires a dintre és una carrera d'obstacles insalvable per la majoria de nosaltres. I l'únic que repeteix l'administració és que no, ho ha negociat amb sindicats, cosa majoritaris. De fet, van ser els sindicats majoritaris els que van signar els primers acords a Madrid, cosa que no sempre és veritat, algunes vegades sí, però altres tots sabem que l'administració es limita a posar damunt de la taula això és el que faré, i la negociació es limita en això. I el segon que diuen és que ja ens han donat més mèrits en aquests processos, cosa que nosaltres no volíem. Dic, jo no vull més mèrits, no veus que jo, com us deia al principi, jo, tots els companys tenim unes antiguitats exagerades. Ja no necessitava més mèrits, necessitava que si em vols fer un procés selectiu sigui en relació doncs una mica a les tasques que faig. No té cap sentit que em digui, no mira, com que fa 20 anys quan et vaig convocar en un procés selectiu i vas entrar a l'administració, se'm va oblidar de fer-te un examen més extens, te'l faré ara. Dic, home, perdoni, dic, ara ja no acabo d'acabar la carrera, fa molts anys que faig la meva feina, crec que la faig bé, fes-me si de cas. Ni això, l'administració, davant d'aquesta manca de diàleg i d'aquesta hipocresia, doncs estem avui aquí, els companys, insisteixo, de tots els sectors, local, diputació, tot el sector públic, Generalitat. Bueno, amb això jo crec que m'he deixat alguna cosa. Val, doncs jo sóc Isabel Vallet, sóc treballadora interina tècnic superior del Servei d'Ocupació de Catalunya. Al Servei d'Ocupació de Catalunya hi treballo des del 2005. Després vaig cessar un temps per treballar en un altre lloc i vaig ser readmesa després d'un procés judicial, perquè com a interina tampoc tenia dret a la readmissió. I en tot cas això és un cas de tantíssims de les companyes que estem aquí, que acumulem, com deia la companya abans, 15, 12, 10 anys, 20 anys de treball precari a l'administració, a les diferents administracions públiques. Clar, després de la fotografia que ens acaba de comentar l'Eli, dels percentatges de temporalitat altíssims, d'uns sous, en molts casos, de 1.000 euristes en algunes escales de l'administració, del fet de que no tinguem els mateixos drets dels nostres companys funcionaris de carrera, del fet de que puguem ser acomiadades d'un dia per un altre, sense preavís i sense indemnització, nosaltres ens preguntem quina és la solució que està posant el govern sobre la taula, el govern de l'Estat espanyol i el govern autonòmic català. Quina solució ens posen sobre la taula? Que ens presentem a un procés d'oposicions que responia, com deia abans l'Elisabet, a un pacte del govern amb Comissions Obreres i UGT, amb una convocatòria que són 750 places que pretenen consolidar a 22.500 interins més la gent que es vulgui presentar del carrer. 750 places són suficients per a cobrir la taxa de jubilació i de reposició de l'administració? La resposta és no. 750 places serien suficients per a cobrir ni tan sols, per a estabilitzar el treball de les interines, com ha dit abans la companya, al cost superior un 70%, i és un dels exemples, perquè hi haurien molts més, com els que s'han comentat abans, de les treballadores. Per tant, la primera objecció que li fem a la resposta del govern és que no s'obrin tantes places d'oposicions com les que caldrien per a que el sistema de concurs oposició sigui un sistema per a estabilitzar les plantilles. No és possible. A més, una dada que considerem bastant important és que, com veieu, si doneu una volta visual a la sala, majoritàriament a l'administració hi treballem dones. Les plantilles estan absolutament feminitzades, som un més d'un 70% de les treballadores públiques. Dones, a més, que tenim una mitjana d'edat, en el meu cas una mica menys, tenim una mitjana d'edat de 46 anys. Per tant, estem parlant d'un col·lectiu amb, diguéssim, algunes adversitats de cara a tornar a reinsertar-nos en el mercat laboral si haguéssim d'acudir a la privada. Llavors, mentre no s'obrin més places, que no s'obrin, i mentre el govern no posa sobre la taula cap solució, quina és la solució alternativa, què és el que hem de fer
per a intentar, diguéssim, abordar el problema de la temporalitat. Perquè el que està passant és que fins que passi la convocatòria aquesta d'oposicions del superior, en els altres casos no hi ha convocatòries, què hem de fer? Seguir treballant sense drets, seguir treballant sabent que ens poden acomiadar demà, sabent que, per exemple, que ens organitzem per a reclamar els drets pot ser un motiu de represàlia, perquè ens poden acomiadar d'avui per demà sense gaire justificació i sense indemnització. Tot aquest temps que passa sense que se'ns proposi una solució d'estabilització, aquest temps i el temps que invertim, diguéssim, en el temps que estem passant sent temporals, com es compensarà després? Com se'ns va compensar les retallades, que com han comentat les companyes, van impactar majoritàriament sobre el col·lectiu interí? Clar, veiem que al final les administracions són la primera empresa temporal del país, de l'Estat espanyol, i també de la Comunitat Autònoma de Catalunya, la primera empresa temporal que supera en temporalitat al sector privat i a la qual se li permet fer coses que al sector privat no se li permet, que és tenir a treballadores en frau de llei amb uns percentatges altíssims i als quals no se'ls dona solució. Per què som tan contundents a l'hora de dir que no se'ns dona solució? Perquè no és que ho diguem nosaltres, és que les conclusions de l'advocada general de la Unió Europea sembla que són clares respecte a que el procés, els processos de consolidació mitjançant exàmens, concurs o oposició, no són la solució per estabilitzar les plantilles. No ho són perquè és absolutament imprevisible i incert que puguem aprovar, no?, aconseguir la fixesa mitjançant concursos amb places que són, com he dit abans, 760 places per a 22.500 interins, més la gent que pugui accedir lliurement a l'examen. No? A part, què diu l'advocada? Diu que tampoc s'estableix cap sanció a les administracions per haver-nos tingut tots aquests anys en abús de temporalitat, en frau de llei. I és que, a més, el que sí que sembla, i això sí que és fer faent, és que aquests processos selectius el que sí que són una sanció per a nosaltres, perquè quan es cobreixin les places que un procés selectiu posa sobre la taula, això significa acomiadaments, significa fer fora al carrer de manera gratuïta a gent que t'ha treballat en el teu servei 12 anys, 15 anys, 20 anys i 30 anys. Això és un expedient de regulació d'ocupació encobert, en tota regla i perfectament, diguéssim, legalitzat en les administracions públiques. Què entenem que volem llançar com a missatge en aquesta roda de premsa? Pensem que tenim tres objectius en aquesta roda de premsa. El primer objectiu és fer una crida a totes les treballadores temporals de la funció pública, de totes les administracions, de l'administració local, de l'administració de l'Estat i de l'administració autonòmica, a que s'organitzin i a que assisteixin aquesta tarda a una assemblea general que farem al campus nord de la UPC a les 5:30. Després d'aquesta crida, també els companys funcionaris de carrera a que se solidaritzen amb la nostra situació, considerant que som un percentatge altíssim de les plantilles i considerant que també som companyes i companys que no aspirem a usurpar-los res, sinó a treballar en igualtat de condicions amb ells. Mateix treball, mateix salari, mateixos drets. A la societat en general també li volem traslladar un missatge, no? Se'ns ha vist com unes treballadores privilegiades, que quasi accedim per nepotisme a la funció pública, que tenim uns sous estratosfèrics i que a més no treballem gaire. Això és la imatge d'un funcionari. La realitat és que som majoritàriament dones, és que treballem, diguéssim, que tot el que se'ns exigeix, que a més ho hem fet en els pitjors anys de la crisi, com s'ha dit abans, que hem suportat les retallades en els nostres salaris i en les nostres condicions materials de vida i que a més la nostra aposta per la funció pública i per els serveis públics és absolutament vigent. El nostre compromís és absolutament vigent i és per això que ens estem organitzant. Per tant, a la societat li demanem que es faci una pregunta, i és que quan els diversos governs opten per mirar cap a una altra banda i per menystenir-nos i per no posar una solució de fixesa sobre la taula amb els percentatges altíssims de temporalitat que hi ha, quina és la voluntat que hi ha darrere? La voluntat que hi ha darrere és aprimar les administracions públiques, és que els serveis es presten cada vegada de manera, els serveis públics cada vegada de manera més precaris, és que si els serveis es presten de cada vegada més precaris podrem justificar després que cal externalitzar-los o que cal privatitzar-los. Aquesta voluntat que hi ha darrere de no consolidar les plantilles i de no fer una aposta forta per als serveis públics, a què obeeix?
voldríem que la societat s'ho preguntés, perquè en la PIC hi han representats, com hem dit abans, treballadors de salut, treballadors d'educació, treballadors d'ocupació, absolutament essencials per a que els serveis públics funcionen, per a que els serveis públics bàsics per a reproduir la vida funcionen. No estem parlant tampoc de coses menors. I també, òbviament, a part de la societat, li volem llançar aquest missatge, el missatge de dir nosaltres som una peça també important per a que els serveis públics funcionen i necessitem treballar en condicions iguals a les dels nostres companys funcionaris de carrera, i sobretot necessitem treballar en condicions dignes com les quals, no, igual que les que reclamem per a qualsevol treballador del sector públic i del sector privat. I també tenim un missatge últim, i també és l'objectiu d'aquesta roda de premsa, d'interpel·lar al govern, d'interpel·lar-lo per a que posi una solució sobre la taula, una solució que no sigui dir ni en convocatòries en marxa, perquè les convocatòries, a part de ser, com dèiem abans, absolutament insuficients, no són la solució al problema de la temporalitat. Al govern els volem dir que són responsables de la nostra situació, són responsables de que treballem molts anys en frau de llei, són responsables de que treballem sense els mateixos drets que els nostres companys i són responsables de solucionar la situació que ells mateixos han creat. Per últim, ens agradaria que el govern es fes una pregunta o que com a mínim arribés a imaginar què suposaria si ara mateix comencen a organitzar-se vagues sectorials als serveis públics o si es treballa per organitzar una gran vaga de tota la funció pública. Ens agradaria que s'ho imaginés el govern. Quina afectació tindria a la sanitat, quina afectació tindria a l'ocupació, quina afectació tindria a l'ensenyament, a la integració social, al benestar. Ens agradaria que ens ho preguntés perquè de la seva resposta, de la seva capacitat de generar una proposta sobre la taula, de la seva capacitat de proveir-nos un treball digne i no temporal a les treballadores que ara mateix ocupem llocs amb temporalitat o en frau de llei, de la seva diguéssim, capacitat per a proposar una solució, depèn. I com que nosaltres tampoc volem deixar-ho tot en la seva mà, ni ho volem deixar en la mà dels tribunals, que com sabreu, molts espais que estem organitzats a la PIC i altres que no estan organitzats a la PIC han iniciat diversos processos judicials i per tant els processos judicials tindran la seva via, com que no volem fiar tota la solució d'aquest conflicte de temporalitat ni als tribunals ni al govern, entenem que és absolutament central que les treballadores ens organitzem, entenem que és absolutament central que ens visibilitzem i entenem que és absolutament central que sàpiga a tothom que no ens anem a quedar creuades de braços aquesta vegada, no? El fet de que se'ns vulgui mantenir precaris a les administracions, el fet de que vulguin, en definitiva, apostar per uns serveis públics cada vegada pitjors per a justificar qualsevol pas a la provisió privada de serveis públics. I per la nostra part això seria tot, si voleu formular alguna pregunta. Els processos d'estabilització que proposeu, expliqueu-nos una mica com haurien de ser, segons el vostre parell. Clar, nosaltres, la PIC és un espai, diguéssim, que agrupa diferents interessos de diferents col·lectius. Cada col·lectiu té unes visions diferents sobre com considera que se l'ha de fer fixe. Com que la PIC està en un moment inicial, diguéssim que la solució de consens que entenem que està ara mateix sobre la taula és... nosaltres parlem en tot cas de processos d'estabilització, de consolidació real de les places, i això passa de les persones que no de places, exacte, les persones que no de places, exacte, perdoneu, gràcies a l'apunt dels companys, de les persones i no de les places. Per què en diem això? Perquè històricament és el cas de, diria que molta gent que participa en aquesta roda de premsa, més directa o indirectament, ha hagut moments que ni hem sabut quina plaça ocupaven. Els codis de les places no són diguéssim, una garantia de que s'estigui referint a un treball concret. I a part,
no és que no només n'hi ha vegades que no sabem ni quines places ocupem. Diguéssim que ha hagut altres moments en la història on s'ha fet una mica un joc de trilers amb les places per a garantir que algunes persones es quedessin i altres no. És per això que parlem de consolidació de persones, és a dir, d'estabilització de persones i no de places. I és per això que el que nosaltres li diem al govern és posa tu la solució sobre la taula. Una solució de consolidació real. Posa tu la solució sobre la taula perquè has sigut tu qui has generat el problema de la temporalitat a l'administració. És a dir, formes de consolidació n'hi han moltes. Diverses comunitats autònomes han optat per moltes. S'ha consolidat mitjançant decret, s'ha consolidat mitjançant concurs de mèrits, s'ha consolidat mitjançant oposicions restringides, s'ha consolidat mitjançant altres opcions, diguem, a les que jo acabo de dir. Nosaltres ara, en aquesta roda de premsa que considerem encara inicial d'un camí que ve, no ens volem pronunciar sobre quina és la millor manera, primera perquè cada col·lectiu té un interès diferent, segona perquè el que totes coincidim és que volem una feina estable i amb els mateixos drets que els companys que fan la mateixa feina que nosaltres, fixes funcionaris. El que volem és fixessa a la nostra feina. Exacte. A veure, una dada que és important és que realment no només nosaltres, el Parlament, ha aprovat diferents mocions adreçades, en aquest cas a l'administració de la Generalitat de Catalunya, que els hi proposava una solució. Diu, busca un tipus de procediment que sigui de consolidació real d'aquests treballadors públics que no han pogut consolidar el lloc de feina perquè tu no has fet la teva feina i que valori realment els mèrits i les seves funcions. És a dir, n'hi ha moltes solucions i moltes ja s'han posat en coneixement de l'administració i l'administració reiteradament diu que no. Ara, què passa? També m'ha apuntat en que hi ha diferents processos i en diferents estadis en via judicial. Alguns de nosaltres, jo m'incloc, ens han obligat, ara que està tan de moda, a judicialitzar els nostres drets davant de la negativa de l'administració a dialogar. Què és el que estem posant nosaltres sobre la taula arran d'una directiva europea? Ojo, último grito en directives, de l'any 99. De l'any 99. I estem al 2021. Doncs aquesta directiva està directament adreçada a eliminar, evitar la temporalitat i la precarietat. El nostre advocat sempre diu Europa no quiere trabajadores precarios, perquè evidentment genera una situació absolutament indesitjable tant pel treballador com per la pròpia empresa. Aquesta directiva obligava a sancionar, diu, no li deia quina sanció, però diu, has d'establir mesures destinades directament a evitar la precarietat i la sanció corresponent, perquè com tots sabem, feta la llei, feta la trampa, i hi haurà gent que no voldrà complir. Probablement ningú s'esperava que l'incomplidor seria l'administració pública. En l'Estatut dels Treballadors, si no vaig errada, l'article 15 ho diu molt clar, crec que són 2 o 3 anys de temporalitat, i si passes això, la sanció és la fixesa. En canvi, en el moment de posar-ho a la norma del sector públic, els hi va tremolar la mà, i no, ni van posar límit temporal directe, ara hi podem entrar, i el més important, no es van posar cap sanció pel cas que els incomplidors fossin ells. Per això, a veure, ho coneixeu, a l'últim trimestre de l'any passat hi havia una sentència d'una pobra treballadora, crec que era una netejadora de l'hospital, no sé si del Clínic o de Sant Pau, que portava 200 o 300 contractes temporals amb no sé quants anys. Això és una vergonya. Doncs, efectivament, la norma del sector públic sí que diu que quan ens agafen d'aquesta manera de dir, escolta, és que jo tinc molta urgència per cobrir un lloc de feina, faig una convocatòria, se'm presenta gent i la selecciono. I aleshores sempre et diu, o aquell any en què tu l'has seleccionat o l'any següent, obligatòriament li has de convocar el lloc de feina perquè el pugui assolir. Posava aquesta mena de límit temporal.
tot i que després es va obligada a imposar sanció si no es complia. I després, en una altra banda, et deia, bueno, i com a molt aquesta oferta que fas l'has de gestionar en 3 anys. Però la realitat és que, igual que passa en el sector privat, si, ja et dic, parlo de memòria, els 2 o 3 anys, la norma diu clarament que si ultrapasses aquest límit i el tens en precari, el fas fixo, per què nosaltres no podem fer el mateix? Per què no s'aplica aquesta sanció en el sector públic, que és el que estem demanant alguns? Ja que tu has estat incomplidor, no has tingut la decència d'aplicar-te a tu mateix una sanció en cas d'incompliment, la sanció ha de ser aquella que has intentat evitar que hauria de ser la fixesa. I nosaltres estem esperant que quan el legislador es decideixi a transposar aquesta directiva tan recent de l'any 99, definitivament estableixi això i que per tot aquell personal afectat que portem tants anys en precari digui sí, sí, i tots aquells que estan en abús i en frau i ultrapassen aquests límits se'ls ha de fer fixos. Això és el que jo esperaria. Evidentment, com diu la companya, són molts col·lectius, però la veritat és que pel sector privat no van tenir cap problema en agafar la directiva i dir precarietat, aquest és el límit i aquesta és la sanció, i volem el mateix pel sector públic perquè ara mateix no hi és. Volem demanar que paralitzin tots els processos que convoquen places que cobrim els interins que estem en frau de llei. Aquells processos que s'hagin de convocar de places noves perquè s'amplien serveis i donar la possibilitat a la població i a la gent jove que acaba les carreres i que vol entrar a treballar a l'administració i prestar serveis públics, cap problema, que convoquin places noves, però que no convoquin les places que ja estan ocupades per la quantitat de milers de personal interí que no hem generat nosaltres aquest problema, com deien les companyes, la generen la pròpia administració. Perquè ara quan parlem és que són milers de funcionaris interins, sí, sí, és que al llarg dels anys... 90.000, no? Sí. I quantes sí, places s'han convocat? Depèn dels processos de selecció. Sí, sí. En total, més o menys, teniu un volum... Mira, la que està... Sí, sí. Si posem un exemple concret, que de fet d'aquesta taula ens afecta a 3 de les persones que estem i a bastants col·lectius, és l'última convocatòria que està en marxa, és la de tècnics superiors de l'administració de la Generalitat. Aquesta convocatòria, tècnics superiors, hi ha 760 places i tècnics superiors que constin com a interines n'hi ha 22.500 interines a regularitzar-se amb 750 places. 750 places que estan, no són unes places restringides per a que les interines consolidin la seva feina, sinó que estan obertes a que es presenti tothom. De fet, llancem als mitjans de comunicació, que tindreu més accés del que tindrem nosaltres, a que insteu al govern a que digui quanta gent ha presentat sol·licitud per a fer l'examen de superior, perquè són els xifres d'entre uns 20.000 a 35.000 diguéssim, sol·licituds per a fer l'examen del superior de 760 places. 35.000 sol·licituds. Sí. Uh-huh. Clar, llancem aquesta xifra sense contrastar amb el benentès que vosaltres, que sou els mitjans, sí, sí, pugueu contrastar-la, eh? I som conscients que, com que hi ha certa opacitat al voltant de quanta gent se va presentar, no tenim aquesta dada perquè el govern tampoc l'ha publicat. La Generalitat ja ha dit. Sí, però... Aquesta prova ja s'ha fet? No, aquesta prova està... Aquesta prova, la convocatòria està en marxa. El termini per a presentar sol·licituds acabava aquest dilluns. Diversos col·lectius vam presentar recursos o, diguéssim, diverses accions judicials per a suspendre la convocatòria. Ja han hagut les primeres respostes als recursos en la qual Funció Pública diu que la convocatòria segueix endavant. Aquesta convocatòria, per tant, i parlant en plata, suposarà l'acomiadament de 760 interins en cas de que, competint contra 50 persones per a la mateixa plaça, no aprovin, diguem, la seva plaça. Aquesta és una de les convocatòries, és a dir, és un exemple concret que pel que fa als tècnics superiors de la Generalitat, que és la que està en marxa, però diguéssim que la proposta de la PIC és aturar tots els processos i per tant totes les convocatòries que afectin a places interines. Sí.